algunes barreres. Com per exemple les barreres que separen els músics que en diuen professionals dels que no ho són, de les persones que en diuen discapacitades de les que no ho són. I per això vam decidir juntar-nos un grup que ens reunim de tant en tant per fer música, per disfrutar-la, per passar-ho bé i per compartir-la amb la gent que veniu a escoltar-la. Avui, com que ens trobem aquí a la Fira de la Mediterrània i està dedicat a això, a la música d'arrel, hem portat un programa que n'hem dit Música des del cor dels pobles d'Europa, amb la qual podreu sentir música d'Irlanda, del Piemont, d'Escòcia i de Catalunya. Que es diu Bill Sullivan. Thank you.
Irlanda, ara amb la balada, una cançó que parla d'amors perduts i llunyans, que començarem amb el so del violí, es diu Buahai on Aire. Piemont. Allà hi ha molta tradició de música tradicional relacionada, per exemple, amb el violí. Hi ha moltes peces allà. I d'allà us portem una peça que és molt simpàtica, que és una cançó que es diu Guarda la Luna. Ooh.
ben nostres. De molt a prop d'aquí, ja sabeu que alguns del grup som de Berga i hi ha alguns que són integristes tatuaires. I d'allà doncs en farem un parell, i també sabem que en el públic hi ha algú que és integrista tatuaire, també. Per tant, doncs farem primer un dels balls de gegants i després, tot seguit, un dels tirabous. Ja sabem. Estil folk, que l'ha feta el Daniel. Aquí on veieu el Daniel té molta traça per fer lletres i per fer melodies, ja es prepara perquè la cantarà, i ell és de Prades. Allà ell té el poble i quan és allà hi ha totes les coses del poble que li agraden molt i ara ens explicarà la cançó que ell va fer d'allà de Prades, que evidentment es diu... Com es diu, Daniel? Va, presenta-ho. Entra.
Ulls. Hi ha un petit gran poble on hi vaig sovint. El nen, la pobilla, sempre vigilant. La plaça de poble, just al meu davant. Dades dins del cor, records d'infantesa. Dades com records i moments de festa. Dades dins del cor, records d'infantesa. La roca foradada i el punt de l'est, pujar la Baltasana per mirar-ho lluny. Cap a la banyera pugem caminant per besar la Verge, jo m'he de jutir. Dades dins de cor, records d'infantesa. Una polca que es diu Còtula, per tant, sí, una polca. Thank you.
Oh.